Benvinguts a aquesta tercera connexió femení. Soc Gabriel, guia del Palau, i avui tinc el plaer de parlar-vos de l'única filla de Maria Enríquez que va viure amb sa mare el període de màxim esplendor del Ducat de Gandia. Es tracta d'Isabel de Borja i Enríquez. Va néixer el 15 de gener de 1497 i als 5 mesos d'edat va quedar òrfena de pare al ser fatídicament assassinat el segon duc de Gandia, Joan de Borja. Durant la seva infància va rebre una sòlida formació humanista aprenent llatí i filosofia. I molt prompte la nostra protagonista prendrà la decisió més important de la seva vida: rebutjar contraure matrimoni amb el duc de Segorbe en contra de la voluntat de sa mare per a convertir-se en la primera religiosa d'un total de 34 dones de la família Borja al ingressar al convent de les Clarisses amb el nom de Sor Francisca de Jesús, tal i com la coneixerem fins a la seva mort. Ens trobem a la cambra de la duquessa, on va néixer Sant Francesc de Borja el 28 d'octubre de 1510, el mateix any que va vestir per primera vegada els hàbits de la seva tia Clarissa. Com el part tenia complicacions, la duquessa Joana, que era molt devota, va demanar que li portaren de Santa Clara el cordó de l'hàbit de Sant Francesc d'Assís que allí es trobava, per a que la relíquia del sant fundador intercedira en el part. Finalment va néixer sa i de nom li ficaren Francesc. Des del primer moment, la relació entre la nostra protagonista i Francesc de Borja va ser molt estreta, basada en l'admiració que tenia el duc de Gandia per la seva tia Clarissa, al igual que moltes personalitats de la seva època, on tots destacaven d'ella la seva gran saviesa. Escollida abadessa de Santa Clara de Gandia el 1533, després de la defunció de la seva antecessora, que curiosament va ser la germana de Sant Francesc Xavier, va durar 15 anys al càrrec i va tindre l'oportunitat de veure al seu convent a sa mare, a 5 nebodes del seu germà Joan i a una filla de Sant Francesc de Borja. Una vegada va concloure el seu mandat al convent de Gandia, va partir juntament amb diverses clarisses per a fundar fora de Terres Valencianes diferents convents. Al 1552 a La Rioja i 5 anys després es traslladarà a la ciutat de Valladolid, on va coincidir amb la reina regent Joana d'Àustria, que a la història passarà per ser la primera i única dona jesuïta. L'amistat entre Francesc de Borja i la reina serà clau per a que en un futur aquesta ingressi a la Companyia de Jesús i també per a que en un futur es funde el convent de les Descalzas Reales de Madrid, on anaven destinades les Clarisses de Gandia i entre elles la nostra benvolguda Sor Francisca. Isabel de Borja va morir el 28 d'octubre de 1557, curiosament el mateix any que el seu nebot predilecte complia els 47 anys de vida. La nostra protagonista representa l'exemple perfecte de com l'accés al coneixement i l'humanisme varen possibilitar a moltes nobles religioses formar i desenvolupar una cultura femenina pròpia i projectar la seva autoritat a través dels seus escrits. Sor Francisca de Jesús va escriure, al igual que moltes monges de l'època, molts escrits, però no estaven encaminats a la publicació. I a més, varen patir la crítica i el menyspreu de la historiografia. La nostra protagonista representa el paradigma perfecte de noble intel·lectual refugiada en les possibilitats de la clausura i en un món espiritual com a única via d'escape possible front al sotmetiment matrimonial. Hasta així la connexió en femení d'avui. Espero que us hagi agradat. La setmana que ve parlarem de Santa Teresa de Jesús.